Catalunya Ràdio, a aquest programa La Solució, s'ha rebut una carta que comença així. Soc una noia de 20 anys, estudiant de Geografia i Història. El motiu pel qual he decidit escriure és perquè el meu comentari, reflex de les meves inquietuds i preocupacions, és un xic llarg i complex per expressar-lo per telèfon. Personalment, l'època de la meva vida que més difícil m'ha resultat és l'actual, en el sentit que és ara que haig d'afrontar situacions i problemes nous que em resulten difícils de resoldre. En termes de cientifisme psicològic, no sé massa com s'anomena aquesta etapa, però a mi m'agrada dir-li la postadolescència. La reflexió que jo voldria aportar gira entorn d'un eix central, que podríem resumir en una paraula que fa temps els joves venim utilitzant: incomprensió. Breument intentaré explicar els motius pels quals crec que es dona aquesta incomprensió. Sovint se'ns acusa de despreocupats, desencissats, és a dir, de passotes, envers nosaltres mateixos, així com envers el què i el qui ens envolta, és a dir, envers la societat. Generalment, aquest passotisme hom l'analitza superficialment, en el sentit que afirmen que com que nosaltres gaudim de tot el que volem, o el que almenys els nostres pares no han tingut mai, com sol dir la meva iaia, que hem nascut amb la flor al cul, ja no tenim necessitat de lluitar. I, per tant, segons ells, la nostra actitud és de despreocupació. Particularment no comparteixo aquesta opinió, en el sentit que molta gent no és conscient dels nostres problemes reals. Considero que el que s'aconsegueix amb l'anàlisi anterior és frivolitzar el tema, no donar-li massa importància i així d'aquesta manera contribuir a la continuïtat del nostre descontent. Penso que el problema requereix una anàlisi amb més profunditat, que és el que ajudarà a entendre el perquè de la nostra actuació. El nostre desencís, pel que ens envolta, crec que es dona per causes ben diferents de les esmentades anteriorment. Se'ns diu que som l'esperança del futur, però és que hem deixat un futur que està agonitzant. Aquesta agonia la patim i l'afrontem quotidianament, ja sigui directa o indirectament. Els mitjans de comunicació ens apropen a problemes com desastres ecològics, a situacions conflictives en les quals només predominen els interessos econòmics d'una minoria, que sovint desemboquen en estats de misèria i pobresa. Afegir, juntament amb això, les frustracions personals, ja siguin estudiantils, no poder fer la carrera universitària escollida, professionals, no poder realitzar la feina desitjada, problemes a l'hora de muntar-nos la vida per compte nostre sense haver de dependre dels pares, i això per esmentar-ne tan sols alguns. És clar, davant de tot això, interpretem que alguna cosa no funciona bé i optem, en la majoria dels casos, per la solució més còmoda, el passotisme, que ens tradueix en despreocupació. No tots els joves actuen així quan comencen a donar-li voltes al problema i ens adonem del que passa realment. Alguns sectors optem per accions de protesta i de denúncia. I en casos extrems, la situació arriba a ser tan conflictiva que el jove opta pel suïcidi. Per finalitzar, m'agradaria fer un aclariment, en el sentit que no voldria que se m'interpretés malament. Doncs algú pot pensar: aquesta noia creu que els joves són els únics que pateixen el problema i situacions conflictives esmentades anteriorment. No, la veritat és que això no ho penso, al contrari, ja ho sé que tothom en pateix, però en casos o en molts casos la gent acaba integrant-los en la seva vida, creient que ja no cal buscar-li la solució, perquè creuen que no ho entenen o és massa complicat trobar-la i, per tant, el més fàcil és assimilar-los. Però el meu cas i el de molts joves no és aquest. Tenim una necessitat constant de qüestionar-nos moltes coses. És en el moment en què per primera vegada comences a prendre consciència de manera seriosa de tu mateix, així com del teu entorn, quan realment et comences a preocupar. Actualment és realment impactant i impressionant prendre consciència del tinglado en el qual estem immersos. Gràcies per llegir-la, Mercè. Emília Ros, bon dia. Bon dia. És de deduir que parlarem encara de l'adolescència, d'aquesta postadolescència a la qual feia referència aquesta Mercè de 20 anys. Sí, en parlarem avui.
Així ha començat avui la solució amb la veu d'una de les nostres oients que ha preferit el mitjà carta, el mitjà correu, abans que el telèfon per posar-se en contacte amb nosaltres. Amb l'ajuda de la psicòloga Emília Ros intentarem saber què és el que hem de fer per ajudar els adolescents a viure d'una forma una mica millor, més feliç i més plàcida, si això és possible, perquè suposo que sí que és possible. Sí. Hi ha una resposta única a la pregunta de com ajudar els adolescents? Dona, n'hi ha diverses, no? Però podríem començar per una. No les podem dir totes alhora, no? I primer i abans que tot, el que cal és escoltar-los. Els adolescents necessita que se'ls hi faci cas. Ara, una cosa és fer cas i una altra és anar al darrere tot el dia, no? És a dir, l'adolescent necessita ser ben rebut i escoltat els seus dubtes, les seves inseguretats, els seus malestars. No sé, posem per cas una cosa que és més visible, l'aspecte físic. Una cosa que, per l'altre costat, no és tan banal, i menys avui dia que tant i massa parlem d'imatge i es parla tot arreu d'imatge. Doncs bé, als adolescents els hi costa molt acceptar el seu nou aspecte físic. Posem-nos en la seva pell una mica i intentem sentir com ens sentiríem ara, nosaltres, si veiéssim, en mirar-nos cada dia al matí al mirall, que la nostra cara i el nostre cos canvia d'aspecte, i de vegades molt, i en un temps relativament curt. Això realment provoca inseguretat perquè l'adolescent no sap quan acabarà de canviar i si acabarà bé. Bé en el sentit d'agradar-se ell, no? Sí. Necessiten, doncs, molt d'afecte i recolzament. I els importa massa l'opinió de tothom. Per exemple, no sé, un gra a la cara pot ser un drama, no? Llavors, el que hem de fer és preocupar-nos i donar consells útils, al tanto, no imposicions. No? Sí, però si ara parlem de consells, això pot ser terrorífic, perquè, per exemple, una cosa que s'acostuma a aconsellar als adolescents és en relació a la seva salut, i sempre acaben contestant que ja està bé, que no són petits i no em donis lliçons a aquestes hores. Sí, és veritat, no? No els interessa gens si se'ls parla de salut i d'equilibri. I, sobretot, si, quan es parla, i ells no fan cas, se'ls mira d'aquella manera on els nostres ulls ja parlen. Llavors diuen que no se'ls estima, no? Ara bé, hi ha un tema que té molta influència en ells, que és la moda. Els agrada tant estar guapos. Bé, i em sembla que tothom, no? Encara que no sigui adolescent, sí, esclar. I llavors és una cosa que es pot parlar a taula, generalitzant, parlar de temes d'alimentació, com qui fa un comentari, però mai directament. Però sobretot hi ha una cosa important i és que els pares i sobretot les mares als adolescents tendeixen a fer i és dramatitzar. No dramatitzar, no? Si la sensibilitat de l'adolescent està tan a flor de pell, val més no dir res, deixar fer, no intervenir, excepte, això sí, si veiem que apareixen trastorns seriosos i llavors és l'ocasió d'acompanyar-lo. I de boca d'un especialista, els consells normalment són molt més ben rebuts. Hi ha una cosa que també preocupa molta gent i és l'alcoholisme que hi ha entre els adolescents, oi que sí? Sí, és molt trist i, per descomptat, ja n'hi ha masses de 14 o 15 anys alcoholitzat. I de què s'alcoholitzen els adolescents? Està comprovat? Sí, oi? Mira, de masses coses. De cervesa, d'aperitius, d'anís, de ginebra, de vodka. Això sí, barrejats amb sucs de fruita, que és el que se'ls dona a les discoteques, no? I aquí hi juguen molts factors. Un d'ells, important, és l'educació rebuda. I per educació no vull dir predicar, sinó el que ells veuen fer a casa, en el sentit de la moderació, sense prohibir personalment l'alcohol, no? Ara, hi ha una cosa important, perquè res desitgem més que el que ens està prohibit. Ara bé, hi ha una cosa que a mi m'agradaria aquí recalcar, no? I és que masses pares, masses adults del propi adolescent, d'amics d'ell, tenten només a l'adolescent perquè sí, perquè volen passar per pares moderns, als ulls dels seus fills i dels amics dels seus fills. Un dia un noi m'explicava una escena que li va fer la mare d'un amic quan ell el va anar a buscar i mentre l'estava esperant. Ve la mare, tota moderna, tota seductora. Què, vols un whisky, noi? No, gràcies, senyora. Ah, llavors potser un martini. No, miri, no bec. Home, però als teus anys, un noi com tu pot beure una mica.
No, és que no m'agrada. Però si mai no ho has provat, mira, prova-ho i em dius si t'agrada. Si és molt suau. I el noi li va dir, bé, vostè és molt amable, però és que no vull. Llavors li va dir, què? Així et porto un suc? I és clar, com que l'alcohol és la droga nacional, el que passa és que això, no? Només que mata una mica més lentament. Suposo que un altre dels problemes que es troben els pares d'adolescents, perquè s'ha comentat molt, són aquells nois i aquelles noies sobretot, que no volen menjar. Sí. Sí, i a més, si es dona el cas de que fumen molt, beuen molt, practiquen poc esport i que dormen malament i que, a més, tenen per costum menjar desequilibradament, estan passant per aquest període que, diríem, dit d'una manera molt global, en podríem dir d'avorriment de la vida, i que en podríem dir també un bon símptoma d'estar deprimits, que els porta o a l'anorèxia, que és el no voler menjar, o a la bulímia. I tots dos, com deia, són símptomes de greus pertorbacions psicològiques. Encara que sigui d'una forma breu, podem explicar què és l'anorèxia, com afecta els adolescents? Bé, a veure, diríem que per sobre, potser un dia, si cal, li podríem dedicar un programa, però per sobre diríem que més que el símptoma, més que la pèrdua de la gana, el símptoma és un rebuig de menjar. Normalment es dona entre els 15 i els 25 anys, però també pot aparèixer en nens molt petits i també pot aparèixer en el moment del deslletament del pit. I és un símptoma depressiu, no? Ara, el que no és una malaltia, en el sentit, diríem, mèdic de la paraula, no? Doncs, a vegades passa que aquesta anorèxia realment, si d'entrada i des del principi no s'han tractat els aspectes psicològics, calgui també, de vegades, cal ajut mèdic, no? Ara, hi ha una cosa important de cara als adolescents i és que ens hem d'acostumar a saber distingir i no prendre el símptoma, és a dir, la manifestació d'un trastorn per al trastorn en ell mateix. És com si diéssim, no sé, que una persona gran té una malaltia que es diu febre, no? O que un nen té una malaltia que es diu plorar. De la mateixa manera que el nadó plora perquè vol expressar coses, però no sap fer-ho d'una altra manera, l'anorèxica, doncs normalment sempre són noies, en el moment de la seva vida que viu, només pot expressar el seu sofriment que no ha estat parlat ni comprès, potser perquè aquestes són paraules que en aquella casa no se saben conjugar. Estem exposant avui alguns dels punts que preocupen els adolescents i, evidentment, i d'una forma absolutament relacionada a les persones que hi conviuen amb ells, siguin pares, educadors o família més directa. Intentem, a través de la conversa amb la psicòloga Emília Ros, ajudar els adolescents a viure una mica millor, donant aquí unes quantes explicacions de pautes de comportament. Si voleu també donar la vostra opinió o explicar com vosaltres heu ajudat els adolescents que heu tingut més a la vora, us oferim les línies telefòniques de Catalunya Ràdio, el 201 7474 i el 93 201 7474. Catalunya Ràdio. Aquesta setmana, a 7 dies... Les peonats de la vergonya o com guanyar diners a Andalusia sense treballar. 7 dies posa al descobert un frau a l'ocupació, un privilegi del feu socialista. I a més, l'informem sobre les llaminadures tòxiques. Tot el que és bonic a la vista és bo per la salut. Raimon reflexiona als 50 anys. El mercat lliure és una fal·làcia. Cada setmana té 7 dies. A veure, una mica més a la dreta. No, a l'esquerra. Somriu. Ja està. Ja era hora. Tinc unes ganes de veure-les. Anem a un revelat ràpid. Fill meu, mira que trigues a disparar-les i ara et venen les presses. Fes-me'n cas i anem a una botiga Photoshop prominent. Photoshop prominent? Sí, i triguen tant de temps com calgui, però quina qualitat. A més, sempre tenen un bon detall. Bé, doncs, anem a Photoshop prominent. Photoshop prominent, perquè les obres d'art no es fan en una hora. Hi ha una botiga Photoshop prominent molt a prop de vostè. Ha estat obsequiada alguna vegada pel sol fet de ser dona entre 35 i 55 anys? I per ser home entre 40 i 65 anys?
Doncs ara, assegurant el seu cotxe a Regal Insurance Club, a més d'estalviar-se molts diners, podrà tenir condicions especials i descomptes addicionals si no té cap sinistre. Truqueu ara a Regal Insurance Club, 930 30 30. Tenim un obsequi exclusivament per vosaltres. La primera trucada arriba des de Barcelona. Bon dia. Bon dia. Què tal? Pues molt bé, mira, per la cuina fent el dinar. I vostès? Bé, volem saber si vostè és una mare d'adolescent. Bueno, d'adolescent, però clar, encara que no ho siguis, si ho has sigut, pots donar també alguna opinió. Evidentment, sí, sí. O sigui, jo adolescent, no sé fins a quines edats compten, però l'últim adolescent que tinc ara té 24 anys. Però puc parlar dels fills que tinc amb resultats de lo que han fet a casa. No és que siguéssim la família perfecta, ni jo la mare perfecta, però m'he posat al nivell que ni el que a mi em van ensenyar tan estricte, tan tancat, tan arraigat, ni tan a lo d'ara, un interni mig. I francament puc dir, primerament soc de l'opinió que els pares és com qui planta un arbre. Els fills són per als pares i els pares per als fills. Estan tot en lo bo, en lo dolent, amb problemes, sense problemes. Però tocant ja ràpidament, perquè m'imagino que hi haurà altres sucades, ja toco l'alcohol. A casa nostra sempre hem sigut dels que... molta llet, això sí, una vaca hauríem d'haver tingut a casa. Aigua de l'aixeta i, francament, i xampany, que ens agrada, però alto, sempre limitat. Jo també vaig començar a beure xampany que era casada i una copa a mi em feia veure estrelles. Sin embargo, ara, com m'agrada i sabem escollir la qualitat no em vinc a referir dolç, brut, sec, en fi, que hi fa molt, i en el moment de menjar, total que a casa, el de 24 anys, amb una copa de xampany en té prou i amb dos ja no en vol més. No són nois de beure, però assíduament, ja en tinc també de casats, no?, i continuen sent el mateix que hem viscut a casa. Si posem una copa de xampany, la bevem, no ens fa mal, la sabem beure, perquè, clar, es veu moderadament, però no som ni... Ja me'n vaig a unes altres begudes, ni de Coca-Coles, ni de mescles, ni de barreges, ni de coses, ni de whiskies, en fi. I torno a repetir, són nois que han fet carrera, que han estudiat treballant com tots els treballadors, i són molt persones i saben anar molt pel món, i saben passar molt de l'alcohol, i més avui dia, quan saben que l'alcohol és producte de tantes desgràcies, igual al volant que tot. Però és qüestió, perdó que l'interrompeixi, de matxacar, és qüestió de que els pares sàpiguen posar-se al lloc que els perteneix. Això li volia preguntar, si vostè considera que ha hagut de fer un esforç molt important per aconseguir aquests resultats. O simplement predicar amb l'exemple. Sí, perquè li diré una cosa, jo tinc 60 anys, ja no són 20. Vostès poden pensar en una família, no dic més bona, alto, però ja li dic la manera de ser religiosa, religiosa en el sentit de practicants i no allò de fer-ho per fer-ho, en quant a tota classe de sentits. T'has hagut de posar igual amb la religió que amb la... Mira, jo li dic, jo em vaig casar i una copa de xampany no la podia beure, perquè a casa no havia begut mai. A casa meva també sempre havia posat l'aigua, en aquella època el porró, el vi, els pobles, perquè soc també de poble, però bueno, me vinc a referir que semblava que els de poble, doncs, més el vi. I jo, doncs, francament, torno a repetir, hem sabut escollir qualitats ja no dic marques. Molt bé, doncs li agraïm molt tota la seva opinió. És l'exemple, el que has de donar. Te pot fallar alguna cosa, però sempre pots dir, jo he plantat un arbre i l'he regat i l'he cuidat, i m'ha donat molt de profit amb tot. Molt bé, doncs li agraïm que ens hagi parlat d'aquest exemple que per vostè ha estat tan fonamental. Barcelona, bon dia. Hem perdut la trucada de Barcelona, passem a l'Empordà. L'Empordà, bon dia. Bé, escolti, la meva opinió és la carta que hem llegit d'aquella noia. Li trobo molts punts interessants perquè demostra unes inquietuds molt nobles. Ara, la contesta que ha donat la senyora no hi estic d'acord, perquè el que estem patint en general és una societat d'una escola mal preparada, d'una universitat mal capacitada, i un conjunt de burocràcia excessiva que en paguem les conseqüències tota la societat. Però tots aquests detalls que ha explicat aquella senyora en un principi, francament, no hi estic d'acord. Quins detalls, quins detalls? Miri, que si aquest detall, que si el noi, que si... Això són romansos. A la joventut se li ha de donar una confiança, una preparació d'optimisme i a la vegada sentits pràctics i lògics. Perquè en el nostre país, la societat actual, de lògica i de sentit comú, inclús els que tenen la responsabilitat d'organitzar el nostre país se'n gasta molt poc i veiem un cinisme tan exagerat que és molt decepcionant. Res més per avui. Molt bé, doncs li agraïm molt la seva trucada i les seves paraules.
Suposo que els detalls, aquest senyor es referia al que hem parlat una mica d'aquesta inseguretat que acostumen a tenir els adolescents, d'aquests dubtes, d'aquestes ganes que no els hi donem la murga, francament, que no els hi diem el que han de fer, i suposo que és això el que volia comentar el senyor. I nosaltres hem esmentat ja la no necessitat que tenen els adolescents de donar consells, la necessitat de ser escoltats. Per una altra banda, el problema de l'alcohol, que d'alguna forma el tenen molt a la vora. I ara estàvem parlant d'aquesta compulsió a menjar o a no menjar segons tenen un problema determinat. La psicòloga ens deia que al darrere de l'anorèxia i de la bulímia sempre hi ha alguna cosa més que el rebuig o l'ànsia pel menjar, oi que sí? Sí, com que aquesta necessitat de menjar o la necessitat, diríem, de rebutjar el menjar és només un símptoma d'un conflicte o d'una rivalitat amb la mare d'una època de la seva vida, mares que poden ser des de mares sobreprotectores, mares ambicioses, mares angoixades amb els seus fills, o també conflicte amb un pare absent i apagat en la seva relació familiar. Doncs, això es dona particularment amb les noies, un conflicte amb el seu sexe, amb el ser dona i amb el seu cos. I com tractar un adolescent que tingui aquest problema, tant sigui d'anorèxia com de bulímia? Mira, el que s'hauria de fer d'una manera molt general és saber què està passant, no? Però per saber això cal tenir una observació amorosa dels fills adolescents, no des de la tirania, i intentar que fessin una psicoteràpia, doncs els problemes de l'anorèxica no es resolen amb una alimentació forçada. Igual passa amb la bulímia, que és tan greu com l'anorèxia, i l'altra cara de la moneda, i l'altra forma de manifestar un sofriment. Tant menjar, fumar, beure massa, és un consol regressiu, és com mamar, és com prendre el xumet, prendre el biberon, és a dir, tenir quelcom a la boca quan necessitem calmar l'angoixa. Parlant de l'adolescència, també hauríem de fer referència a la gelosia, però no la gelosia entre els adolescents, la gelosia dels adults als adolescents, perquè això també es dona. Sí, perquè és clar, mira, sempre parlem de l'adolescència com d'un problema que tindrien, diríem, els nois i noies en unes determinades èpoques de la seva vida. I el problema dels adolescents és un problema, diríem, per les dues bandes, no? També és un problema dels pares dels adolescents. I si sobretot hi ha en aquests pares un record de maltractes dels pares d'ells, llavors passa que en lloc d'evitar fer el mateix, com si fos més fort que ells mateixos, carreguen la mà. I els hi poden de vegades dir coses com una que... Jo estava un dia en una casa, no? I estàvem parlant amb els pares, hi havia per allà un noi adolescent, i va donar una opinió. I de seguida donar-la, el pare el va tallar i li diu, tu què és el que vas a pensar? No estàs en l'edat de pensar, si encara tens el gust de llet en els morros. Perquè a molts pares els molesta que els seus fills, noi o noia, tinguin idees pròpies i es barregin en la conversa dels adults. I llavors passa que, en lloc d'animar-los, per l'enveja que senten inconscient, els descoratgen. Hi ha pares, i això penso que tots n'hem conegut alguns, només volen pontificar i se senten gelosos de que el que diu el seu fill comenci a ser escoltat per als altres companys. I és que el problema dels pares dels adolescents és que costa molt perdre el protagonisme. És que ha de ser difícil, no?, ser pare d'un adolescent, i d'un adolescent. Hi ha gent que no sap ser pare d'un adolescent. Sí, però sobretot per tot el que es mou aquí. Vull dir, darrere de que l'adolescent l'està empenyent cap a, diríem, una altra ja època més madura de la seva vida que ell no vol assumir, no? I el que passa és això, no?, quan un adolescent, per exemple, com dèiem abans, amb una conversa és interromput o tolerat, amb de vegades aquell somriure burleta que fan segons quins pares i segons quines mares, sent que ell no té dret a pensar allò que opina. I hi ha una cosa important que haurien de tenir en compte els pares dels adolescents, i és que aquesta és una edat molt fràgil, però també meravellosa, perquè els adolescents reaccionen molt bé a totes les coses positives que es fan per ells. I els adults, diríem que haurien de perseverar.
hi ha una cosa important, jo sé que costa fer-ho, no? Però s'ha de valorar l'adolescent, encara que, com vulgarment es diu, prengui la cavallera, no? Quan són una colla, sobretot a classe, i bueno, que sembla que pren la cavallera el professor o qualsevol adult, que se'n riuen, i en canvi aquests mateixos adolescents, quan estan sols amb la mateixa persona, és per ells aquella persona algú molt important. Però hi ha una cosa que és veritat, és cert que per part dels adolescents els adults som abroncats, només perquè som adults, però el que els hi diuen els adults, pares i professors, els ajuda molt a aguantar-se. La senyora que ha trucat des de Barcelona deia: home, no sé quan se surt de l'adolescència, té 24 anys el meu fill, hi ha una data fixa per sortir, per deixar de ser adolescent? Mira, jo diria que no tant, diríem, no és una cosa tan matemàtica, no? Perquè si no ens en anem amb aquella mena de cosa que fa que considerem un ser humà com, no sé, com una màquina. Per exemple, mares que diuen, jo què sé, el nen s'ha de deixar de fer pipí, jo què sé, a l'any i mig, i a partir d'allà, si no es deixa de fer pipí, ja es comencen a angoixar. No, les coses no són tan concretes. Dit d'una altra manera, deixem de ser adolescents, hi ha molts adults que no n'han deixat de ser-ho, quan som capaços d'alliberar-nos de la influència dels pares. Després que hàgim pogut pensar, bé, els meus pares són com són, no tractaré de canviar-los, encara que no em prenen tal com sóc, o potser no em valoren o no m'entenen tal com jo sóc. Mira, pitjor per ells. Jo segueixo el meu camí, les meves idees, la feina que vull. I que després d'aquesta presa de consciència no hi ha culpabilitat per seguir el propi camí, és quan hem sortit de l'adolescència. Perquè en aquest moment en què es produeix aquesta ruptura, que és molt fecundadora, encara masses pares voldrien culpabilitzar i culpabilitzen els seus fills. I per què? Quin gust es troba amb tot això de la culpa? Ai, mira, doncs, el gust de manar. El gust de poder-los mantenir vigilats encara. Hi ha molts d'adults, i tots en coneixem algunes dotzenes, que encara als seus 35, 40, 50 anys no han sortit de la seva adolescència, perquè hi ha moltes mares i pares que encara demanen comptes a fills de totes les edats. I és que són pares i mares que no volen renunciar a ser eternament pares de nodrissons. Catalunya Ràdio. L'Institut Demogràfic Català opina que 6 milions de persones gaudiran les rebaixes Boulevard Rosa. 3 centres comercials a Barcelona. Escolta, Joan, saps que seguint el teu consell vaig anar a comprar al carrer Gran de Gràcia i m'he quedat molt sorpresa. Doncs hi he trobat de tot, però de tot el que em feia falta. Esclar, dona, ja t'ho deia jo, i et costava de creure'm. Mira, noi, tant és així que aquests dies hi tornaré a passar a veure si trobo rebaixes. Carrer Gran de Gràcia, botigues obertes, botigues amigues. Avui comencen les rebaixes que parlen per elles mateixes. Les rebaixes de galeries. Totes les seccions estan plenes fins al sostre d'articles de temporada a uns preus que estan per terra. Veniu-hi corrents, si no, tu t'ho perds. Les rebaixes de galeries parlen per elles mateixes. La solució. Un programa de Catalunya Ràdio dirigit per Adelina Castillejo. Hi ha una trucada que arriba des de Girona. Bon dia. Hem perdut la trucada de Girona. Avui tenim la línia una mica malament. Li demanem disculpes a aquesta senyora i a veure si és possible que torni a recuperar la connexió i torni a trucar al 93 201 7474, que és el telèfon de Catalunya Ràdio. Amb Emília Rosa estem parlant de com ajudar els adolescents i jo em pregunto, o molta gent es pregunta, si realment necessiten els pares, perquè com que tot el dia estan rebutjant els pares, els necessiten o no? I tant que els necessiten. Però, a veure, els necessiten d'una manera molt especial i és d'aquesta manera especial que ens hem de procurar acostar als nostres fills adolescents. És a dir,
no ocupant-nos massa d'ells, no? Que els pares han d'estar disponibles quan ells tenen necessitat de parlar, no quan els pares volen interrogar. És que trobar el quan suposo que és difícil per molta gent. És a dir, trobar quin és el moment d'aquesta disponibilitat, això vull dir. Dona, no sé, de vegades el mateix adolescent... Dic per comentaris que se senten moltes vegades, que no sé quan vol parlar. Això es diu. Sí, però el que no s'ha de buscar és anar darrere d'ell perquè parli. De vegades hi ha mares amb molt bona intenció i amb moltes ganes que van darrere de l'adolescent, no? Si realment hi ha hagut de petit un clima de confiança, aquest parlar ja és l'adolescent que busca parlar, encara que de vegades busqui, diríem, donant com una mica de rodeig, no? Però, bueno, ja es nota, és el que deia abans, una mica aquesta observació amorosa del fill, no? A distància, callada, però pendent. Una mica, sense que se n'adongui. Els pares d'adolescents sempre estan explicant... La competència, no? Mira, és com el món al revés, perquè molts pares ara resulta que tenen amiguetes de l'edat de les seves filles i hi ha moltes mares d'aquestes que volen passar per tant i tant modernes que els agrada molt agradar als companys dels seus fills. Segurament també. Dissimuladet, però vaja. També hi haurà una explicació psicològica per això. Sí, senyora. Doncs sí, perquè precisament aquests pares que fan aquestes coses no varen viure la seva adolescència i estan presoners en aquesta identificació amb els seus fills adolescents. És com si, mira, se'ls hagués parat el rellotge, no? O sigui que molts problemes dels adolescents d'ara és que tenen pares que són adolescents. Exactament, ho has dit molt bé. Jo penso que amb això ja quasi està tot dit, no? I passa una cosa, i aquests pares són encara adolescents perquè el model de referència que tenen és encara l'adolescència d'ells. Perquè hi ha una cosa molt interessant en aquests moments, que evidentment no es donava fa 30 anys, no? Que és que la generació dels 60, en general, esclar, no ha interioritzat què és la paternitat i la maternitat. Aquesta generació és una generació que no té valors que transmetre. Per què no han interioritzat això? Per què no han interioritzat la paternitat i la maternitat? Perquè s'han quedat allà dintre presoners vivint un etern... uns eternos 15 anys, per dir-ho d'alguna manera, no? Són persones que no han crescut, això, que s'han quedat atrapats precisament en aquest mite de l'eterna joventut. I diríem, els molt joves no són pares i mares, no? Diríem, ho poden ser biològicament, però quan un és pare i mare ja és quan ha passat aquesta època, no? I veiem com aquests adults almenys en anys, no?, se senten incapacitats per proposar als joves referències, és dir, explicar les coses com són. Això és així. Tu pots escollir sí o no, però explicar-los les coses tal com són, no? I llavors passa que aquests mancats de referències, els adolescents, fills d'aquests adolescents dels anys 60, no es poden construir, ni que sigui per anar en contra. I llavors el que passa és que molts sofreixen molt per això. Hi ha un parell més de trucades telefòniques. Barcelona, bon dia. És un pare d'adolescent? Bé, doncs exactament no, però soc un professor i tinc molts amics meus que són pares, no? I voldria fer una petita intervenció, si vostè m'ho permet. I tant que sí, i perquè a més vostè deu tenir alumnes adolescents. Bé, tenia perquè ara estic jubilat, o sigui que n'ha tingut. Francament, doncs n'he tingut. O sigui que jo volia fer una intervenció perquè he sentit un tros de la seva interessant dissertació i, francament, com la majoria de vegades que la sento, sempre sento dir que els pares això, els professors allò, que els pares tenen que fer això, que els professors tenen que fer allò, i rarament sento que es digui que també part de culpa tenen els adolescents o els alumnes. Per exemple, jo l'últim any que vaig donar classe, em va venir una noia de 18 anys. Abans de començar les classes, el primer que em va dir, vostè és un carrossi, em cau malament, perquè soc molt franca, i ho dic així, vostè és un carrossi, em cau malament. I és així, i com que avui dia, no hi ha cas, si parles, doncs li dic i li trauré sempre que vulgui, i li faré boicot sempre que vulgui. O sigui que
Jo, això abans de començar les classes, Això als alumnes sempre els he tractat amb blau blanc quan treballava. Sempre els he estimat com a fills, perquè no en tinc. Sempre els he donat tot, tant als nois com a les noies. I al principi, parlo de fa uns 20 anys, em donen resultats excel·lents. Però ara avui dia, escolti, els últims anys que vaig treballar se'm menjaven viu. Jo tinc un amic meu que té un fill que té 24 anys que té carrera universitària. El seu pare, per pagar la carrera universitària, treballava com un ruc tot el dia i part de la nit per pagar els estudis. Doncs quan parla, el primer que diu el fill al pare: tu calla que ets un ignorant, i jo soc una persona d'estudis superiors. Jo no sé si vostè això ho ha tocat o no, però és que jo avui dia a cap psicòleg, a cap dissertador, a cap educador d'aquests tan moderns els sento dir. O sigui, sempre sento dir que són els fills que reben el maltractament dels pares, que són els professors que ens han tractat els seus alumnes, i rarament, jo no sé si vostè ha tocat aquest tema abans o no, perquè l'he escoltat només una estoneta. Bé, una mica és el que acaba de dir la psicòloga, una mica, però de totes maneres incidirem una mica en tot això que vostè ens explica. Escolti, jo francament, avui dia, tal com estan les coses, jo m'escarrifo perquè la majoria de psicòlegs que sento sempre el mateix, que la culpa dels professors o la culpa dels pares. Ara, potser una vegada trasquillada, això com una excepció, però la norma general és aquesta. Jo més aviat a la psicòloga li voldria dir una cosa que potser, no sé, és una cosa que és molt antipopular, i és el següent. Avui dia, pels motius que siguin, que a mi no m'interessen, perquè jo no soc ningú per jutjar, rarament un criu creix amb la mare a la guarderia i s'acaba, pels motius que siguin, per feina, per això o per allò. Jo crec que una criatura que no creix amb l'amor de la mare constantment mentre és petitet, aquesta criatura ja neix amb manca d'amor, amb manca d'afecte, amb manca de tot. Que hi ha motius per fer-ho de la guarderia? Sí, perquè s'ha de treballar per pagar el pis, que s'ha de treballar per pagar la màquina de rentar, que s'ha de treballar per això, s'ha de treballar per allò, però és un problema que, francament, jo ho veig i ho palpo. Conec criatures poquíssimes que els ha educat la mare, des de petitets fins que han anat a l'escola, i aquelles criatures tenen sensibilitat, tenen amor, tenen de tot. En canvi, les criatures que els han educat a les guarderies, pel motiu que sigui, a mi ja no m'importa, normalment, no diré tots, creixen d'una forma molt diferent. I llavors va ser això que em passava a mi a l'escola últimament, no? Que anava a l'escola i, escolti, semblava que entrés el circ romà. Se menjaven vius. I mira que els hi feia obsequis, Doncs, escolti, una cosa però tremenda, Quan me van jubilar vaig dir gràcies a Déu. Doncs li agraïm molt que ens hagi donat el seu punt de vista i ara ho comentarem. Barcelona, les Corts, bon dia. Hola, bon dia. Vostè té adolescents al seu càrrec? Sí, jo tinc 3 fills, encara una 12, 17 i 20, diguéssim, que un que ja surt de l'adolescència, però de tant en tant s'hi torna a posar. Vull dir que això trobo que és una mica... Va i ve, no? Va i ve, i tant. Ara, jo voldria expressar la meva experiència, bàsicament, com a mare, que considero que som els primers grans educadors dels nostres fills. Jo crec que amb la gent que m'entorna, jo penso que els pares no ens preparem bé per educar els nostres fills, ni en cap fase, i a l'adolescència fem crisi perquè és una fase, doncs, difícil, no? Els pares pensen que el fet de, per exemple, podríem dir que el fet d'haver estat fills adolescents, pues ja saben ser pares, el que equivaldria una mica a dir que el fet d'haver estat operat un és cirurgià. Vull dir, no té res a veure. Vull dir que un s'ha de preparar. Jo sempre he pensat que els psicòlegs se'n surten millor perquè tenen un coneixement més profund de l'individu. Vull dir, trobo que els pares hauríem de començar per aquí, fent una mica de cultura psicològica, veure què és un individu, totes les etapes de la vida, i així ens en sortiríem millor. Realment jo trobo que ens n'hem sortit força bé, que hem aconseguit 3 fills feliços, bàsicament, no? I normals dins els paràmetres que avui en dia podem considerar normals. El que trobo, doncs, que és un èxit, esclar, no sense treball, no sense haver-nos de mossegar la llengua de vegades, perquè de vegades quan un no sap què dir és millor callar i esperar, doncs, que el temps passi, no? Però bàsicament jo penso que el problema rau amb això. Els pares no coneixem l'individu com a persona. Som ignorants en molts aspectes i molts fem, no sé, moltes mamàs fan ceràmica, pintura, i no agafen un llibre d'Adler o de Freud i diuen, bien, què passa? Què és un individu? Què és un ésser humà? Quines són les etapes de la vida? Vull dir, per mi, bàsicament, el problema rau amb això, i per això els psicòlegs se'n surten millor, perquè saben com va la cosa, que vol ser... Molt bé. Doncs li agraïm també el seu punt de vista i que ho hagi volgut compartir amb tots nosaltres. L'última trucada des de l'Eixample, Barcelona, bon dia. Sí, mira, hola, bon dia. Que jo el que volia comentar és que, bueno, jo tinc 25 anys i trobo que el que és més important de tot és que és l'exemple dels pares. Perquè, no sé, per exemple, en el meu cas, jo ni bec, ni fumo, ni res. O sigui, t'explico per a situar-nos una mica, no? Sí.
El meu pare sí que fuma, vull dir que jo a casa ho he vist, però, no sé, ha fumat sempre d'una manera tranquil·la, o sigui, no en plan... Nerviós ni compulsiu. Exacte. Sí, ni angoixat. O sigui, i a part... No allò de menjar-se els cigarros, no? Exacte. I a part, o sigui, jo he vist que era una cosa que ell havia triat, no el que dius tu, no? Que no era en plan nerviós. I llavors jo, a l'hora d'escollir lo típic quan tens 14 o 15 anys, que tots els amics fumen i així, i tu penses, a veure, jo, si m'agrada fumar, fumaré, però no per fer el mateix que fan tots els amics i tot, no? No sé, trobo que, bé, o sigui, que et donen una educació sòlida i que tu pugues triar en un moment donat el que vols fer, no imitar a tothom que tens per la vora, no? A mi m'agradaria que tu ens donessis opinió, des de la teva adolescència tan pròxima encara, d'aquesta actitud que comentava aquest senyor que ha trucat abans, suposo que l'has escoltat. És que venia amb cotxe i acabo de pujar ara mateix al pis. Bé, és igual, jo t'ho puc explicar una mica, i el senyor és professor, ara està jubilat, i diu que els últims anys van ser com una tortura ser professor de nois i noies adolescents, perquè la seva actitud no era gens positiva, una mica agressiva, clar. Era molt agressiva, perquè diu que només començar el curs una noia li va dir, miri, vostè no m'agrada perquè és un carrossa i no m'agrada i no em cau bé, i no faré res. I esclar, diu que el senyor va quedar una mica parat, no? Diu que ha trobat un canvi d'actitud molt important, és un senyor gran que ha treballat com a professor molts anys, entre els adolescents de la seva primera època de docència i aquesta. Tu creus que realment hi ha una actitud... anava a dir diferent, però esclar, diferent no, jo parlo de la teva. Quina és l'actitud dels adolescents cara als adults? Jo també he trobat diferència, perquè bueno, jo no he estudiat aquí a Barcelona, he estudiat a Poble de Montsià, a Amposta, i llavors jo com estic dins aquí a Barcelona també vaig trobar molta diferència. Potser en què la gent mitjanament adulta, entre 40 i 30 anys, potser es van trobar molt lligats i han criat els seus fills potser donant-los massa llibertat. I llavors, clar, els fills se n'han emprès i han fet el que els ha donat la gana sempre, des que eren petits. I llavors, clar, arriben a classe i els professors el tracten com ells sempre han tractat els grans, de la manera que els ha donat la gana. Clar, perquè els grans no s'han deixat tractar amb respecte. Jo reconec que hi ha moltes opinions i a part que potser és una opinió molt particular perquè jo he vist dos tipus de persones diferents. Molt bé, doncs t'agraïm molt que ens hagis ajudat. Volia comentar una cosa. Bueno, és que em va quedar molt una anècdota que vaig veure el dia abans de Reis, que li van preguntar a un nen petit que tenia 5 anys que què li portarien als Reis i què li feia il·lusió, que havia donat a la carta i tot, no? I el nen va dir que no havia demanat res en concret, només volia alguna cosa per jugar amb els seus pares. Ah, està bé. I em vaig quedar... Sí, esclar. De pedra, no? Perquè vaig pensar, un crió de 5 anys que digui això, és que a sos pares us hauria de caure la cara de vergonya. És veritat. Amb aquesta resposta podem veure la necessitat que tenen els nens, no? I trobo que si des de petits no se'ls escolta, clar, quan s'és gran se'ls mira una mica el que el diu, no? Que qualsevol comentari que fa se fa una risa així per baix boca sense fer-los massa cas, però clar, és que no se'ls ha fet cas ni des de petits. Doncs t'agraïm molt que ens hagis fet totes aquestes reflexions, Moltes gràcies. Gràcies per la teva companyia. D'alguna forma el que està dient aquesta noia i el comentari de l'actitud dels seus alumnes d'aquest senyor ve a confirmar això que estava dient la psicòloga, aquesta falta d'identitat dels pares com a pares, dels pares dels adolescents actuals. I aquest deixar-los fer, i aquest deixar-los anar, i aquest... Perquè el senyor parlava, aquest professor que ens ha parlat abans, parlava de que diu que nosaltres els psicòlegs, que donem la culpa als pares i als professors. Jo crec que des d'aquí, com a mínim des d'aquests micròfons, mai no s'ha parlat de la paraula culpa, sinó que de vegades hi ha moltes causes que incideixen sobre els nois i les noies. I m'ha cridat molt l'atenció aquesta noia que amb ell li va dir el primer dia, bueno, em caus malament, etc, tot això, i per això jo procuraré. Realment aquesta noia portava una història familiar forta, segur, no? I aquell professor, el que ell no coneixia de res, en aquest cas aquest senyor, només li servia per projectar coses que probablement anaven dirigides a un pare o una mare, no? Pares, això, que no els hi han fet mai cas. De vegades, això, ni diríem per pagar-los, perquè, a veure, no s'aboga aquí perquè es pegui cap fill ni molt menys, però de vegades quan un nen no se li fa gens de cas, si se'l pega com a mínim se'l toca i aquell nen sent que se li està fent algun cas, no? I aquests pares que dèiem, no?,
d'aquesta generació són pares que no tenen cap valor, no tenen cap valor de paternitat i maternitat, i el no tenir valors han deixat fer. Mira. Catalunya Ràdio. Aquestes rebaixes del Corte Inglés tenen una moda per revestir a la dona realment elegant. Faldilles rectes amb franel·la 3.995. Les rebaixes del Corte Inglés. Ni punt de comparació. Avui obert fins a les 10. Rebaixes de Baricentro, l'ocasió. L'ocasió ideal per comprar autèntiques rebaixes amb qualitat i plena moda a preus com aquests. Vestit per home des de 9.950 pessetes. Vestit per dona des de 3.995. Jersei per home pura llana verge des de 2.975 pessetes. I a més, grans ofertes en calçat, electrodomèstics, mobles, decoració, catifes. És l'ocasió. Veniu a les rebaixes de Baricentro. Autopista de Sabadell, sortida 2, autobús Fabri Puig. No creus que val més prevenir-ho? Que aquests siguin els sons del tercer món depèn de moltes petites ajudes com la teva. Col·labora amb Intermón. Aquest Nadal el teu donatiu serà el millor regal. Fes-lo efectiu en qualsevol oficina de la Caixa d'Estalvis i Pensions de Barcelona. La Caixa. Hipervarietat, més hiperqualitat, més hiperestalvi, igual a hiperrebaixes. Les rebaixes d'Hipercor. A uns preus hiperrebaixats. Per la dona, sabates de pell amb forro de pell, 2.995 pessetes. Jaqueta llarga de drap, 7.995. Al gener, estalvieu més amb les hiperrebaixes d'Hipercor. De totes maneres, és curiós els problemes actuals dels adolescents quan hem de tenir present que els nois i noies que ara estan vivint l'adolescència són fills de la planificació, és a dir, són fills que han nascut, representen tots els mitjans que hi ha ara per desig dels seus pares. Sí, però és que aquests fills no han estat viscuts com éssers humans que venen seguint la cadena de la vida i de les generacions, sinó que, sobretot, han estat viscuts com testimonis d'una expansió, d'una eclosió dels seus pares, de la seva, diríem, brillant sexualitat, no? I aquests fills han servit només per valorar el seu èxit conjugal o social, no? Són aquests pares que diuen aquests nois nostres són formidables, però a la mínima dificultat escolar d'aquests fills, aquests pares es deprimeixen. És frapant la quantitat de nois i noies que els pares envien al metge perquè els recepti per la memòria, per estudiar, per aprovar. I aquests nois, dopats i estressats, només perquè els pares els entra el pànic del suspens, no? Però hi ha adolescents que sembla que no tenen conflictes amb els pares. Perquè aquests pares continuen vivint la pròpia adolescència i perquè no volen que passi i s'han inventat aquest mite de la igualtat, no? Sí, els companys. Són pares, no són pares, són companys. I hi ha una cosa important. Una mare sempre serà una mare i un pare, i mai un fill la podrà veure com un igual, perquè no ho és. Pot haver-hi bona comunicació, tot el diàleg que sigui, però mai seran iguals perquè estan separats per una generació i les vivències són molt diferents. Esclar, com poden trobar els adolescents d'avui identitat, no? Fa 30 anys les imatges dels pares eren contestades, avui dia són com borroses, difuses. Als anys 60 hi havia una revolta contra els pares i avui el que es fa és buscar el pare perquè no es troba. El que deia aquella noia que ha trucat, un nen de 5 anys demana joguines per jugar amb els pares. Probablement és com deia aquell mestre, no? Aquell senyor que ens ha trucat, probablement és un fill, no sé, potser d'una guarderia, no?, que els veu molt poquet, quasi gens, no? Als anys 60, de totes maneres, van fer mitologia del desig. Sí, i aquesta ideologia ha posat al món infants, precisament, que són incapaços de desitjar. Al voler-los evitar qualsevol conflicte, doncs se'ls hi ha donat tot abans de que ho desitgin, no? Molts adolescents només fan depressions d'enuig. Diuen, és que jo no desitjo res, aclaparats per la seva ociositat. Són aquests pares de la generació aquesta que els hi han dit als seus fills, tens les portes obertes, tot és possible, tot descansa damunt teu, i l'adolescent queda aclaparat per la responsabilitat, perquè encara no té la força d'aguantar-se. I aquest és el paper dels pares. Però com que els pares volen ser com ells, diríem que quin cec pot guiar un altre cec.
Els adolescents d'avui ho tenen tot, però no tenen somnis. No hi ha contestació, com abans? Contra què? Si els pares volen ser companys. Uns adolescents volen, quan siguin grans, només triomfar a qualsevol preu. Els altres volen morir. I els adolescents no saben on agafar-se quan els pares dubten de tot en veu alta, precisament. No? Però sempre s'ha dit que els bons fills tornen als pares el que han rebut, no? Sí, però això és una mica diferent. Diríem que hem de tornar el que els nostres pares ens han donat en els nostres fills. Podríem dir, en aquest sentit, que la família se li ha de ser infidel. És la llei, no? El paper dels pares amb els adolescents és el de saber afrontar, que no vol dir suportar passivament, ni reprimir amb ceguesa. Aquest és un signe d'equilibri dels pares. Ajudar l'adolescent a entrar en la responsabilitat i no ser un adolescent retardat on no passi mai d'aquesta època. Jo només avui vull dir el que em va dir un adolescent que parlàvem. Digui per la ràdio als pares que ens escoltin. Fa molt de bé poder parlar. És a dir, que aquell vell consell, quan algú, en fill adolescent, comenta amb algun altre, en fill adolescent o que ja ha passat l'adolescència, tingues paciència! Doncs no, aquest no és el consell, no és tenir paciència, és escoltar. Escoltar i afrontar. Ajudar a recordar-nos de la nostra adolescència, posar-nos en el lloc d'ells i llavors en el nostre lloc de pares per poder-los guiar. Sobretot ser pares, no ser companys. Ser companys també, però pares més. Més pares que companys. No oblidar mai que som els pares dels nostres fills. Doncs gràcies també a les persones que han estat escoltant i que han ajudat a fer aquest programa telefonant, i a la noia que ens va escriure la carta, que teníem guardada de fa un temps perquè vingués en el programa adient per parlar de l'adolescència. Gràcies, Emília Ros, per totes les explicacions i fins la setmana pròxima. Bon dia.